Hola de nou, el Pol us vol ensenyar els seus cromos o cartes, no? Són cromos. Són cromos del Pokémon. Aquest és el Floragato. Que té Té quantes vides? Com se sap lo de les vides? 20... 20 cuchillada i 60 passo hoja. No sé el que és això, Aquest és el... Un moment! Oh, el Griaward. Que té 30 colmillo afillado. Colmillo... Aviam. Aquest és el Torkoal, aliento de fuego 30 i presión de guàrdia 90. Aquest és el Shuppet, sombra envolvente 10. Vinga, aquest és el Impacto estadístico, el Marip, impacto estático 10 i bola voltio 40. Això em sembla que el vídeo es farà molt llarg, Pol? Aquest és el Onix, pressió de guàrdia 30, lanzarroques 90. Bueno. Aquest és el Lotat, llamar a la família, golpe de lluvia 20. No sé el que vol dir tot això, no sé el que estic dient, Vale? I aquest és el Mischief, patada trasera 10, colmillo d'oscuritat 20. I aquest és el Oriconge 260, fragancia exasperante 10 i fuerte pisotón 210. Aquest és el Biglet, excavar un poquito, apisonar 20. Aquest és el proper que ve és el Kingambit, machetear 160. Sembla que tot això sembla violència, no? Sembla violència, És que és de És de què? capturar. Aquest és el Damián, no sé què és el Damián, Damián I totes, és una persona totes- que atrapa los Pokémon. Els Pokémons. El recluta de Team Star. Recluta Team Star. I aquest és el Cetitan, martillar. Aquest és el Mimi. Ui. Aquest és el Crocoroc. Crocoroc. Tan ràpid. Vendetta. M'aparto una mica, que puguis anar posant. I aquest és el... Ui, espera't. El Bombardier. Embragut 60. No sé què vol dir, Tot això estic dient coses que no... Gas venenoso. Aquest és el Captura Pokémon. Captura Pokémon. Aquest és el Maraidion o alguna així. Aquest és el Shelgon, no el Sheldon Aquest és el Shaygon. Segon, no? Aquest és el Voltun. Voltun V. I aquest altre és el Draconzolt. I aquest altre és el Energia. Això és energia. És una carta comodín, suposo. Comodí, una carta comodí. I aquest és el Shackerdilge. Aquest és el Lexcon. Un moment, Ja està? No, encara no. I aquest és el Butrigo. Vienen todas las personas. És en català, aquest vídeo és en català, Pol. Verán todas las personas. Ara venen les persones? Sí. Vinga. I Un moment. I què? Què hem de dir a les persones? Aviam, la Mencia. Una noia jove. Alcinio, que és un noi jove. Sembla Harry Potter, aquest. Sí. La Noa. La investigación de profesores. El Miraidon. Aquest no l'hem vist abans, ja? Miraidon X. No. El Panbullard. El Lucario. Dachshund. Intentarem deixar algun enllaç aquí baix, vale? Per si vols comprar cartes de Pokémon, vale? Si en trobo, ho posarem, vale? El Coraidon. Bueno, ja queden pocs, no, Pol? Sí. Queden aquests d'aquí
Però no els ensenyis encara. No, no els ensenyo encara. Vinga, Pol, que es fa el vídeo molt llarg. Ja vaig. Vale, què més? Vinga, què més, senyor? Oh, els hem anat tirant aquí a terra, eh? Sí. Després ens hem de recollir. Vinga, aviam. El Rayquaza Born. Aquest és el Kingler. Aquest és el Capsaquit. I els dos últims, No. no? Suicune. Tres últims, aquest Coraidon. Y el más chulo que no le intercambiaré. Català. Ay, y el más chulo El més maco. que no le intercambiaré. Ah, no? Que es El Pikachu. Pikachu VMAX. Japlacaje eléctrico. Vinga. Doncs, si no... Un moment. Què hem de dir? Que se subscriveixin al canal? Sí, pero Subscriviu-vos. un momento. Subscriviu-vos al canal en ahora català. tenemos que decir los En català. un moment, que ara tenim que dir els números. Quins números, Els Pol? números que treuen, els números que treuen. Quin munt de cartes i cromos, Pol? Ja. I tots de Pokémon. Sí, Què t'agrada? Més el Pokémon que aquell del futbol o què? sí. Vale. Un moment. Vol que veieu els números de cada... Bueno, aquest és el Pikachu, ja l'han vist, no? Sí, el Pikachu ja l'han vist. Ja Un l'han moment, vist. un moment. Fes poquet a poquet, El Pikachu ja l'han vist. Treu 120. 120 vides. 120 vides? Són moltes. Treu. Bueno, ves posant així. Agafa. Agafo. Aquest 90. 100, no? 90 aquí. Ah, 100. Ai, molt bé, Pol. Em pensava que era el d'aquí dalt. Vale. Era 100. Aquest, la Noa no té número, No, la Noa no té Depèn de número. com es veu desenfocat. Aquests no, Aquest sí, no? Aquest sí, espera't. Espera't. Aquest té, espera't, 30 vides. 30 vides o no sé què. El Picantillo, 10. 10. Que poques. Sí. Aquest no sé què és. És que no sé si... Ui, se m'ha caigut. Això com va? Amb aquests d'aquí o amb aquest d'aquí? Espera, que no es veu, Pol. És que si mous la càmera, jo també... Pol, que no es veu. Crec que és el de baix, El de baix, 120. Punyalada aceleradora, 120. Aviam. Aquest 60. Puño tirabuzón. 60 puño tirabuzón. Impacto brutal, 220. Impacto brutal. Oh. Són Pokémons, això, Aquest, no sé què, 780. No, ho posa baix, no? Ah, 20. 20, I aquest, 60. 60, no? 60 paso hoja. Bueno, i aquí 190. Aquest 190. Aquest 160. Aquest 50. Aquest no té número. Aquest el 190. Aquest no té número tampoc. Aviam si agafem aquest. Ui, que no arribo. Per no aixecar-me. Bueno, no oblideu subscriviu-vos al canal. De moment només tenim 6 subscriptors. Bueno. Aquí al canal Pica Paret, Canal Picaparet, en català, exclusivament en català. El Fuerte Pisotón, 210. Aquest, Mimi no té res. Aquest, Sombra Envolvente, 10. Aquest, Apisonar, 20. Aquest no té res. Bueno, no oblideu subscriviu-vos al canal, Golpe de lluvia. I té? 20, perdó. Ja. Llavors aquest. Aquest no, la Mencia no té res. Aquest tampoc. Els Pokémons. Tenim un munt de Pokémons,
Quantes vides treu? Placaje barrido, 200. 200. Uala. I aquest perforar, 20. I aquest, això es deu ser captura Pokémon. Si és el captura Pokémon. Captura Pokémon. Vale, el colmillo afilado, 30. L'embrague, 60. El túnel submarino, 30. Presión de guàrdia, 90. Gas venenoso, no posa res. Bola de voltio, 40. Tots aquests ja estan. Bueno, i què més hem de dir, Pol? Que mirin la caixeta de baix, Sí. que hi ha enllaços als altres canals que tenim, i també mirarem de posar cartes d'aquestes, de jocs d'aquests, similars, si no trobem el Pokémon, que siguin similars. Això no sé el que és, deu ser un comodín. Si saps el que és això, i el Pol segur que ho saps el que és, No. ho poses als comentaris, eh? No sé. Vale? Que també ens ajuda al canal. Aquest 220, aquí no res, aquí posa 220 però no sé què, aquest no posa res, aquest 220 també està repetit, no aquest? Sí. Ah no, són diferents. I aquest, el cohete fotónico 220, uala. I aquest, la lanzarrocas 90, lanzarrocas. I colmillo d'oscuridad 20. I aquesta, investigació de professor. Ja ho sé. Pues bueno, ja no queda res més, eh? Vale, Pol? les cartes. Queda despedir el vídeo, perquè si no es farà molt llarg. Sí. Subscriu-te al canal, si vols veure més vídeos, pues ja saps el que tens que fer. Don-li a la campaneta, ting, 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 campaneta, i fins un altre vídeo. Xiste? Adeu. Xiste. Ai, xiste? Sí. Va, quin xiste? Quin acudit vols? Ai, Un moment que em sé bastant. o l'explico jo? Era tan elaborat que no sé si es veurà desenfocat. Alexa, un chiste. Cariño, ¿tú cuánto me quieres del 1 al 10? Del 1 al 10 te quiero mucho, pero del 11 al 30 me voy de viaje con mis amigos. Molta mala sombra té l'Alexa. Vinga, adeu, que vagi molt bé.